Però aquí... Normal és aquí. Què passa? Aquí estem de nou. Literalment, això és un viatge més improvisat que jo que sé. Podríem dir que sí. Tenim nous integrants d'aquest viatge. Literalment, aquest vídeo ha passat un dia des que hem tornat a Suïssa. Només tinc editat el primer vlog de Suïssa, però bueno, intentarem penjar això com abans millor. I res, aquí estem amb el Chinito, de camí a Blanes. Estem anant cap a Blanes a fer un dia i mig de platgeta. Bueno, apartament. Sí, perquè acabarà sent apartament perquè mireu el temps. I aquí encara. Sí, i aquí encara. I de fet ja està plovent, però bueno, hòsties, un bitxo mort. I bueno, som dimecres, vull dir que anirem a veure els focs artificials i poca cosa més. I bueno, això, ara estem anant cap allà. Surten dimecres? Sí, bueno, coses pitjors hem fet, Estem anant cap allà, aquí davant tenim el cotxe de la Gina i l'altre és el dels naquis. Entiende por qué has salido a la calle tú tan fresco y dime por qué te has tirado 3 horas en el espejo pa' ponerte guapo pa' ligar, para ir a la calle y no piensas que eso ya da igual, que ya no vas a impresionar, que lo bueno y lo que importa está en los besos, y eso es lo que quiero, besos, que todas las mañanas me despierten besos, sea por la tarde y siga habiendo besos, luego por la noche hoy me den más besos pa' cenar, y dime por qué te echas mil cremas por el cuerpo si no se te ven y se te han olvidado los sentimientos. Tienes que empezar por resolver lo que tienes dentro y no piensas casi en los demás, que más dará si mal o bien. Mucho metrosexual y faltan besos, y eso es lo que... Volvió, papá. volvió. He tornat a ser... Els vividores, no? Sí, els vividores. Bueno, pues anem a pujar al pis i l'Anna ens farà un house tour, que ja hi és. Puta, vistes davant de mar? No. No. Tio, sembla que fos abans d'ahir, quan... Que bringat. Però hem liat, ens hem fiat per uns carrers, inclús t'he agradat pel blog. Sí? Hem pel mig de Blanes, hem tingut un accident, hem xocat, hem rascat. Què dius? Bé, Ferrer, així m'agrada, portant el contingut. Però no està, ens hem ficat. I havíem deixat a l'esquerra, aquí havíem deixat a l'esquerra. Aquí hem deixat... I això és el que hem rascat. Potser he anat amb 3 cops amb el Jan, 4 accidents. Sí. Sort que ha vingut un tio dins, no? Aneu a girar el talleu per anar millor. Que grans. Anna Macià, ja estem aquí, fes-nos house tour. Però vine, va. Faig jo. No, però és que Pifa, tu ja t'han vist massa. Necessitem nous integrants. Vale, mira. Vinga, va, house tour. Una habitació, vale, que obrirem aquell llit aquí baix perquè cabíem 2. Vale. Molt bé. Passadís. Dinamitza, has de dir, acompanyeu-me, no sé què. Vale. Vistes. Vistes, llitera, pam. Vistes al castell, Vistes al castell, no? A veure, el castell. És que Pifarri, com no t'ha experiència, tio. Mira, Oh! mira, aquestes... Aquí podem pujar el castell perquè hi ha molt bones vistes, vale? A Blanes. Vale. Aquí, on dormiré jo. Perfecte, pots dormir aquesta, que és la que fa més calor. On dormirà el que arribi. Un lavabo. Bé, on em dutxaré? En dutxa, no en dutxaràs a l'altre. Ah. Bueno, podem posar així. La cuina amb la nevera oberta, m'acabo... No, perquè... Ah, vale. És perquè si no... Està per mi la cuina. Vale, perdona'm. El Roger, que s'ha ficat els calçons, vale, taula. Realment falta més cadires, no ho havia pensat. Però que allà hi ha més cadires per tots, perquè som 7. Sofà, que es convertirà en un sofà llit per l'Agra, que ha dit que vol dormir al sofà. Ah, doncs mira, millor pels altres. Llit de matrimoni. Per aquí, Anna, per aquí. Per mi la Gina. I la que no fa calor? És aquesta. Vale, venim aquí, segon lavabo. Amb tu, Anna. No. Lo millor pel final, vistes. Panoràmica. Panoràmica, Vistes a una muntanya.
Castell de Sant Joan, es diu. Oh, I allà a Blanes. Pam. molt maco. 3. Ho faràs pel contingut, De que fa l'Ulquer. res. No. De l'Ulquer? Digue'l, de l'Ulquer. Jo no faig aquestes coses, ja ho sabeu. Ah, vale. Soc el que t'ensenya al grup. Sí, Sí, supersent. Aquí no ho sé, feina, però no a Suïssa sí. Total, que passarem un dia i mig molt guai, podem la pluja entendre cada dia i passar-nos 3 dies aquí tancats. De moment No sí està aguanto bé. un dia i mig amb tantes dones. 3. Tantes. En fi. Canvi de clip, no? No m'estic còmode, no m'estic còmode. Canvi de clip, Pifa, fes el que tu saps. Ara anirem a comprar uns... O sigui, anirem a encarregar uns pollastres a l'ast amb patates i anirem a comprar una mica de vermut. Farem pica-pica, així de, per no fer plat únic de pollastre. Pica-pica, pollastre, patates... Podem comprar gelat. Vale. I això, encara anem a encarregar, mentre els altres acaben d'aparcar els cotxes i venen, i ens trobem al súper, suposo. I tornem, deixem les coses i cap a la I anem a la platja. platja. Ja hem encarregat els pollitos, ens hem trobat amb aquests. Ja m'han carregat polles, em falten les polles. Mare de Déu. S'ha quedat sense plaça a la uni. Està parlant amb la secretaria. Ah, vull al cotxe, pensava que era demà. No sé què. Quin xir, com l'hagin de fer. Pues mira, Gina, presentació de la Gina. És que ara... Ja està bé aquesta presentació. Ara, vale, deixa'm parlar. Primer cop a la meva vida que no soc jo la bloguera i tindré vídeos. Hola. Què passa? I... Quin és més bo? De vídeo? Sí. Ara t'ho dic, a fora de càmeres. Pues aquí tenim a la Gina, que de fet surt nombrada en un dels blogs. Tu estàs nombrada en un dels blogs de Suïssa. Ja ho veuràs. Un moment, és un moment petit. El Quintana et nombra. Ja ho veuràs. Bueno, pues això, el que acaba de dir el Pico. Estàvem aquí. O sigui, que portem ja quasi una hora sense ploure i anem a comprar, ja ho tenim tot per anar i comença a ploure. Hòstia, el David Bisbal, bro, era igual. Acaba de dir una tia, està caient l'aigua. Pot ser, som uns futurs imbècils. Sí. Ah, si això... Quatre bromes. El Jan encara no ho ha dit. Cuidao, que se'm mulla la càmera. Presentem-lo. Com es diu? Explica el que t'ha passat. Però a més tenim pollastres. Josep. Tu, que es mulla la càmera. Ja. Ràpid, ràpid. No podem parlar, pobra càmera. És tímid, eh? És tímid. És tímid. Ja li passarà. Ja el veureu a les 12, de la nit. En fi, talla ja, Tu, què home. està tocant? Tu, a veure quina copla és. Ei! És una escola de música. Que guapo! Anirem a tots a dir. Espera, ara. Vale. Ens ha començat a ploure, super d'imprevist, la veritat és que no ens ho esperàvem gens. Ara el plan és menjar-nos aquestes patates, esperar que pari una miqueta, anar a la platja sigui com sigui, tot i que segueixi plovent. A les 4 tenim pollastre. A partir d'aquí, després de la tarda, serà platja. I què més? Després a la nit sortirem Voleu una rafalada? a fer, no sé, Molt bé, fantàstic. ja està. Següent clip. Fa molta calor. El teu plan quin era, més d'aquest dia? Una sopa. Era una mica improvisant, depenent de la pluja. En plan, Acaba de sortir el sol. I si surt una mica el sol, nosaltres ens anem a la platja. Hòstia, però està mulladíssim, el terra. Està gravant, Xino. em cremo, eh? Com es grava? Així, igual, ja està gravant. La Marta... Bé, ens trobem aquí planxites de surf, a veure si amb el Pifa podem fer alguna cosa. I res, poca cosa més. Quan teníem 10 anys, jo i la Marta intentàvem Jo vaig anar al amb sofà. això. On som? Està ple de gavines, ens estan... De què? Mira allà, I com es diu en castellà? gavines, gaviota. Pues agárrame les pelotes. Sí que m'ho fa.
like it's magic. Oh yeah. 'Cause I see nobody but you. I'm never confused. Hey, and I'm so used to being used. So I love when you call. Pifa, Hola, dreta o esquerra? Dreta o esquerra? Tira tu. Jo no... Culo. Tu. Va, Pifa, et jugues la dutxa. És la teva sort, és la teva sort. Com en comentarios, dreta o esquerra? Dreta. No sé més. Roger? Dreta o esquerra? Esquerra. Oh. Bueno, sí, anem a buscar els pollastres que m'han carregat i a dutxar-nos, i els altres ja han anat a dutxar-se. Pifarrer, com t'han trobat a faltar, els com ho dius tu? Els solistes? Solistes. Els solistes. Sí, i dos patates. ¿No? Sí, correcte, que lo hemos cambiado. Sí. Estan demanant. Tu passes bé. Que reemplana. Ja el tenim aquí, ja està disponible pel blog. Què t'ha passat, Jan? Hem tingut problemes amb la matrícula de la uni. Però bueno, matriculats estem. No a tot, però estem. És el que ara disfrutar de Blanes. Ho farem. Cadaqués. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt xutat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vell més tocat de l'ala. Sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. El retorno de Jan Cookies. La llegenda és certa. Avui torna Jan Cookies, el retorn de Jan Cookies i Jan Hilaris. La història és certa. Jan Cookies. Vale, jo i el Xinito tornem a estar al pis, que ens hem anat a comprar, els pibes ens hem anat a comprar uns gelats així del súper, com hem dit, i hem tornat a deixar-los. Els altres dos, el Pifa i el Nakis, han anat a un súper a veure si troben sopar, i les nenes han anat a comprar un gelat d'aquests així bons, i crec que estan per la platja. Però bueno, ara ens anem a retrobar, o almenys a intentar-ho. I ja està. Gluc, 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 gluc. Vale, mentre esperem els altres, que comencin la batalla de Triples i Diana contra Chinito. A veure qui guanya. Aquí no se'n veu, crec. Aquesta persona. Bro, no s'enganxen! Els vols. Ja està, Ol. I havien de comprar. Tenen fluixet, Sí. No sé. Ah, no, 43. Fins aquí la patxanga, no ha arribat ningú, però bueno, he guanyat jo. Però bueno, ha sigut divertit. Ara seguirem... Va. Bro! Aura. Està acabant aquí, Sí, no? s'acaba el clip. Ja hi som, que ja he arribat. T'intento trucar per saber què fas. Un any més he estat esperant el màgic moment de passar-te a buscar. Mentre recordava el vestit que portaves, les nostres xerrades al portal de matinada, la teva mirada, el cor bategava, les ganes de beure el meu gelat d'aigua salada. Estem puntuant quelcom. Ja ficareu en comentaris què creieu que puntuem. Un 9. 8 i mig. 7 i mig. 9.
8 i mig. 9,25. I aquí no fotazes, Camino feliç a la platja, esperant que arribi el teu missatge. Però fa estona que miro i no veig la resposta esperada que tant desitjava. I serà que sí o que no, aquest estiu serà molt millor si el començo amb el teu petó. Mentre recordava el vestit que portaves, les nostres xerrades al portal de matinada, la teva mirada. Hòsties! Vale, amb ciclistes. Estem anant cap a veure els focs aquests de Blanes que diuen que són molt macos. I, bueno, estem anant, tenim molt fred, no portem gaires coses d'abric i fot Vas per aquí que a Suïssa, Sí, sí, no, sí, és que flipes, t'ho juro. I fa molt vent i tenim fred i, bueno, estem anant cap allà a buscar lloc a la platja que anem tard. Així que... Transició. Platja, platja! Es veuen els llams també caient a la vegada. Sí. Tota la gent s'està anant. On que ens quedem ara, Macià? Hòstia! Hola, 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 hola! Pagau la puta, quin fred i quin... Dios! Que està... Ai! Que està passant un món, Una cosa, mira com està plovent, ojalà es veiés. Uau, uau. Pifas! Dios. No! Contenido! Contenido! No, mira com estem. Uau! Mireu com estem. Sin compte. Hem anat a veure uns focs. Aquí no rima el corregut. Era sense sabates, Hi havia com un riu i també els caps. Mira el naquis. No pot ser, la que ha caigut mentre miràvem els focs. No, estem hiper de xoc. Mira el xinito quin cabell així, escalada. La meitat d'això és aigua de pluja. Una mica la que començava i mitja. No, mireu com estem No damunt. foto, A quina mirem? Ara sí. Ai, no tornem. Solers, Mirem el de l'aigua. Alaonis, solistes, la que ens ha caigut a sobre. No en salvem ni una, Dios. Mireu el Pifas, quin recell, quin serrell. Va, posem, fiqueu el sí. De les sabates, mireu les sabates. Vale, posem nosaltres. Joder. Fatal, bueno. A veure, ens anem a... Està caient. Que si mira, faig així. No, Pifa, no faig Sí, mira això ara. Les més sabates fatal, Què sóc jo? Ui, jo no pujo per l'ascensor, Quina por. No sé si ho he escoltat, perquè just he parat el vídeo, però ha començat a pitar l'ascensor i anem per les escales. Mare de Déu! Sí, super, Anna, molt guais! S'ha de dir que està molt bé, però... La que ens ha caigut, xaval. Jo volia marxar corrents, la veritat. Han tingut 2 hores per marcar, sí. Ai, això és molt bé, t'ho dic, encara sortim a... Heu penjat. Quina heu escollit?
Lol. Què és aquest? Vale, ara farem... Amb lo mateix. Ui, pues molt merda, eh? No veure, no? Què fotem mirant això? El tio més pesat que el sol, tio. Ho sabíeu? No fiquis la mà! Sabíeu? Ja el tio més pesat, a l'hora de dormir, el va dormir últim i es lleva primer. És un fill de puta. Digues bona nit als alumnes. No li bona nit ni polles. El vostre amo és un fill de puta. El vostre amo! Vinga, va, Pifa, bona nit. Un petó. Va, un petó a la galta. Molt bé. Vinga, Pifas. Descansa. Ah! Ui, massa a prop, Bona nit, Gina. Roger. Digues bona nit als alumnes. Un petó. Vale, 1, 2, 3. Bona nit. I s'ha brut. Vaig dormir amb el sol i li va a sobre, amb un nen al Jan. Jan, estira't, home, que et faig un plano fake. Mira, no sé ni muntar dit, tio. He primat, tio. Sí, tio, no sé. Pues bé, tio, si... Ah! M'ha atacat! Ahora cierra la puerta al salir, Sí. Però, a veure, el faré entrant. Xanakis, bona nit. Bona nit, camarógraf. Bona nit. Un petonet a la galta. Fill de puta el sol. Hòstia, va molt fred, Què està fent? Posa'm el pijama. Ah, vale. Vale. Entro, Espera, cabrón. Perdó. Chinito. Bona nit, Chinito. Oh! T'he xapat tota la mà. Perdó, és el dit dolent? Perdó, Chinito. Un petó. Vale, carga un poco. Que mal. Hola, bona nit. Bona nit, solistes. Bon dia. En realitat fa rato que estem desperts ja. Mira, Chinito. S'està rentant el cap aquí. Patinant, cony. Bueno, patinant. Jo també ho faig. Tu, en realitat és tard ja. En plan, què són les 12? Són com les 12. Portem rato debatint a veure què fem ara, perquè jo i el Jan hem de marxar abans, hem de marxar més d'hora. Ells una mica més tard. I bueno, això. Estan aquí, el Piferrer i el Nakis, a tope, i les nenes s'han tancat allà a debatir no sé què. Amb l'esquerra, Aniran a fer un cafè, alguns, i els altres a comprar dinar per fer-lo aquí, o no, comprar-lo fet, no hem dit al final. I dinar d'hora i marxar. Anem a córrer al Pifa, 5 quilòmetres. Molt bé, esportistes. No. Morta, què hi heu? S'han borrat els altres, han de venir. El Roger, tu no has de venir, i el Jan. Bueno, borrat, jo no vaig prometre res, tampoc. S'han borrat. Però bueno, cumpliendo. Jo sé, jo he prometo. Ole, Pifa! La Macia aquí i l'Aida allà. Ara sí, que estaven tancats a l'habitació, conspirant contra la vida. Transició. Tornem a estar a l'ascensor, que ha sortit més coses en aquest bloc que IDC. Bueno, les noies han anat a fer un cafè. Què? I nosaltres ens anem a pujar un moment, que són 25 minuts. 20 minuts anar i 25 minuts tornar. Exacte, al castell de Sant Joan, de Blanes. On collons està? Allà. El que estic de veure ell. Però que m'entro que camina. Mireu-lo, el tistada. Quan sóc d'algú és quan no sóc ningú. Sé que em podria enamorar de tu i de tu i de tu i vull llançar-me al buit. Sé que em podria enamorar de tu i ets. No te'n refis de la bona sort, si tens clar que depèn de tu. Si l'amor em fa tornar
veritat no m'hagués fet mal. No segueixis fingint que ets de pedra quan t'has trencat tants cops. Aprens a refer-te. No segueixis fingint que ets de pedra quan t'has trencat tants cops. Solistes? Què passa? És com un observatori tallat però amb vistes al mar. Sí, és maco, en realitat. Sí, no es faltaria fer sol? Chavales, estamos aquí grabando un vídeo. Dale like y suscríbete. Bé, així m'agrada. Contenido. A ver qué os parece en comentarios. Gas. No, ja... ¿Cuántos likes? Instagram. I com es puja? Per aquí dins? Hòsties! Uah! Uah! M'ha costat, Hòstia, la puta. Tot això és blanes encara, Ja vaig fer limbo ja, Pifarrer. Soc boníssim. Sí que va. No per tant. Perquè no em vull mullar, cony. Pues jo m'he xocat i m'ha caigut tota l'aigua de les branques. Per això no ens hem mullat nosaltres perquè ja està tot sec. I moltes fotos blanques. Ah, no passa. No m'he obrat els zapatitos. Mirant enrere s'entenen les coses, però es viuen mirant endavant. Penjo d'un fil de nit i de dia. Quanta enveja, tia. L'única carrera que hem fet té guanyat. A tu i Patxo. Si volen veure aquesta cursa, Un vídeo hauran d'anar... Com no pensis el d'allò... Maria, la deixem aquí dalt a la descripció. Si voleu saber de quina carrera parla el Pifa, heu d'anar al blog dels blogs anteriors, la sèrie anterior, de Suïssa, Segon bloc. Vaya bloguista que no sap ni on està la seva... perquè treballo tant que se m'oblida ja on estic. Treballes però no publiques res. És abandonat a les teves mans. Bueno, acabem d'arribar al pis, ens anirem a dutxar així ràpid. A veure si podem abans de que arribin els macarrons i les ties. I això. Xino, fas una brisca de vendres? Per anar per aquí. Transició. Bravo. De tu i vull llançar-me al buit. Sé que em podria enamorar de tu i... Marxem! Amigos míos, ha sido un placer. Moltes gràcies per estar a ser part d'aquest vlog. Aidafare, un plaer. Gràcies a tu. Moltes gràcies per ser part d'aquest vlog. Anna Macià, moltes gràcies per ficar el pisito i convidar-nos. Digues alguna cosa als teus fans. Gràcies, m'ho he passat molt bé. M'ha estat molt bé aquí, Blanes. Molt bé, molt bé. Gina! Nosaltres ens quedem. Vale. Ells marxen, però perquè té dentista. Però digues alguna més, despedir-te dels Un teus fans. placer. Com es deien els fans? O solo, no, com era? Solistes, aloners, hi ha molts noms. Ah, clar, no ho havia pillat. Vale, va, adeu. Adéu. Un placer Adéu, compartir Gina. aquests dies amb vosaltres. Suposo que ens veurem en un altre vlog. Veiem. O no, qui sap. No, Vale. o sortint. Ha sortit, però demà el veiem. Vale. Bueno, aquest no. El de Suïssa. Adéu. Adéu. Pifa! Pifa! T'has de despedir dels teus fans, que vés a saber quan és el pròxim cop que els veieu. Espero que sigui aquí molt temps. Però digues alguna cosa, tio. Ha sigut un plaer, com ja sabeu, però l'important és que totes siguem històries. Bueno, que estem aquí, team Nakis i Sola. Hem anat a fer, com que hem dinat poc, es podria dir que no hem dinat gaire. Hem passat pel McDonald's abans d'anar cap a Manresa. I tenim aquí un McFlurry per mi i 2 hamburgueses pel Jan, tio. Ara sí que estem al Prime. I res, això de camí a Manresa. I ja està, s'està acabant el vlog. Vull dir, bueno, de fet el puc despedir ja. Més endavant. Va passar dins. Vale. Vale, és veritat, que encara tenim coses a fer. O vinga, fins després. Següent clip.
Jo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinant plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui, ui, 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 ui. Casa no que ha passat, crec que m'he enamorat. Si això s'acaba tindré el cor trencat. Et passaré a recollir per anar a la cala d'ahir i menjarem calipo, cervesa i solecito fins que se'ns faci de nit.